Bon dia a tots. Perdoneu. Avui estem aquí per comentar als ciutadans un punt del passat ple de gener, el punt de l'aprovació que des de la Regidoria de Serveis Socials es portava per a la seva aprovació al plenari. Era el primer pla d'igualtat extern de l'Ajuntament de Vinaròs i que, per a sorpresa de tots, el PSOE i Compromís van votar en contra. I no es va poder aprovar, clar. Van al·legar que ells no van participar en res, un pla que la tècnica d'igualtat ha treballat a consciència i a tope, amb l'informe favorable de secretaria, i que, com ells mateix diuen, la majoria d'accions que estan reflectides ja s'estan fent fa anys. Doncs que millor que estar plasmades dins d'un pla aprovat per al plenari. Doncs no, van votar en contra. O és que no van voler aprovar-lo perquè ha tingut que ser aquest equip de govern, en la seva regidora de Serveis Socials, la que va tirar-lo endavant i l'ha portat a aprovació. Vostès, en 8 anys, van ser incapaços de posar-se d'acord per aprovar-lo. En 2018 i en 2021 van intentar-ho, però res de res. I nosaltres en 2 anys ja s'ha aconseguit. És incomprensible que partits que s'omplin la boca dient que són els més socials, que diuen que lluiten més que ningú per la igualtat entre homes i dones, no vulguin aprovar un pla que també afavoreix perquè arriben subvencions per a contratar tallers d'empleo, etc. En fi, si pensaven ells que era un plan laic, que tenia poc contingut, cosa que no és així, el que tenien que haver fet era aprovar-lo i després fer les al·legacions pertinents que haguéssim parlat i haguéssim consensuat quan ja hagués estat aprovat el pla. Però diuen que no estan els punts violeta, que és que no té per què dir-se així. Són punts d'informació per persones capacitades i preparades com la Guàrdia Civil, la policia local, els sanitaris. No té per què dir-se punts violeta, són punts d'informació. Ho vaig dir ben clar al plenari. No busquem 3 peus al gat. El meu poble, això es diu excuses de mal pagadors. Si Vinaròs no té un pla d'igualtat aprovat, amb unes mesures per a ficar en marxa no serà per culpa d'aquest equip de govern, ni per culpa de la regidora de Serveis Socials, que sí que ha fet la seva feina, la que li corresponia. Serà per culpa dels anomenats de boquilla partits socials, com el PSOE i el Compromís. El PSOE i Compromís que van votar en contra. Ahir, si voleu, tinc les 7 claus d'un pla d'igualtat que han ficat ells en les redes socials, 7 punts que diuen 7 claus d'un pla d'igualtat que és coix. Això és el que ells han ficat en les redes socials. I ara, d'estos 7 punts, tinc la contestació al costat. Vos llegiré perquè no se me quede res a l'aire. Diu, el punt número 1, sense participació real, no s'ha consultat ni al personal de l'Ajuntament ni a l'oposició. I jo contesto, el personal de l'Ajuntament ja té el seu pla d'igualtat intern aprovat. Este no el necessitava. El punt número 2, falta de consens polític. Ni tan sols tot el govern està d'acord. Jo dic, no, des de luego, el PSOE i Compromís que varen votar en contra, que no, l'abstenció i el vot en contra de Vox ja es ve a vindre. Però lo d'ells va ser una sorpresa de les més grans, que un partit socialista votés en contra del pla d'igualtat. El número 3, moltes mesures ja existien. La majoria d'accions es fan des de fa d'anys, sense novetats. I jo li contesto, millor, si ja existien, doncs ara estaven plasmades de veritat en el pla d'igualtat, que fins ara no estaven plasmades. El número 4, sense recursos, només 3.000 euros al pressupost, insuficient per aplicar el pla. No és veritat. De moment hi ha 3.000 euros, però se pot ampliar sense cap problema. Vostès els tenien al pressupost
i no els tocaven, o sigui que encara és pitjor això. El número 5. Incoherències internes. Regidors del govern neguen públicament punts que el pla inclou. I jo dic, no es nega cap punt. Si es refereixen als punts violeta, el seu nom no està al pla perquè s'anomenen punts d'informació per personal qualificat. No s'anomenen punts violeta, però són punts d'informació. El que han canviat és el nom perquè, la veritat, els punts de violeta no me feia gens de gràcia. Ja saben el que va passar fa uns anys en els que presidien els punts violeta. La seva presidenta, en la seva parella, que era una senyora, se van embutxacar certs diners per fer contratacions als ajuntaments dels punts violeta. I no me feia gens de gràcia contratar-los, la veritat. Doncs són punts d'informació per persones qualificades. El número 6. El treball, oportunitat perduda. No s'ha creat una mesa conjunta per treballar amb ambició. I jo he posat al número 6 la contestació. El treball d'aquest pla s'ha dut a terme per tècnics de la casa. La tècnica d'igualtat ha fet un treball admirable i també la secretaria, també l'informe d'ella, també és favorable. El número 7. El nostre vot va optar pel no, per responsabilitat i per defensar un pla millor i realment útil. I jo contesto, van optar pel no perquè és un pla presentat per un equip de govern que el repeteix ja que ho puguen fer, perquè vostès en 8 anys van ser incapaços de posar-se d'acord i aprovar-lo, i ni de tan sols presentar-lo. I aquí, servidor en 2 anys, l'ha posat en marxa i l'he presentat al plenari perquè l'aproven. Ara, els més socials del món han dit que no i per això Vinaròs no té pla d'igualtat extern. Moltes gràcies. Si hi ha alguna pregunta, la puc contestar. Sí, el ple es va dir que es requeria d'unanimitat per aprovar aquest punt. Si haguessin votat a favor els socialistes i Compromís en l'abstenció de Vox... Hagués sortit endavant, sí, claro. Si Compromís i PSOE haguessin votat que sí, doncs hagués tirat endavant el pla, claro. Però al votar que no, no hi havia prou vots, vale? Quina és la intenció ara per poder aprovar aquest pla? De moment no hi pensa res, perquè el pla està tirat endavant, està tancat, el pla no està aprovat. De moment, se quedarà així. De moment així. No sé el que faré. No ho sé, ho he decidit encara. No sé el que faré. Des de luego, reunir-me en ells, no. No, perquè sé el que ha fet, el que demanen ells és una reunió en ells. Però el treball que ha portat la tècnica d'igualtat i mesos que ha estat treballant aquest plan, no tinc ara per què tornar-li a fer començar una tonteria d'estes, perquè sé que el que ells voldran més que res serà el del punt violeta. Això per ells és el màxim. I a mi no, la veritat és que no, jo estic en contra, totalment. Llavors podem dir que aquesta legislatura no tindrem pla d'igualtat. De moment, si no se decideix una altra cosa en els tècnics o hi ha un altre canvi que se pugui fer d'una altra manera, de moment no. De moment no hi haurà pla d'igualtat i que conste que no serà culpa meva, serà culpa de l'oposició, que no tenim el pla d'igualtat. Per afavorir, tant que estan a favor de que les dones i els homes, la igualtat i tot això, doncs no, han votat que no. Que ho sàpiga Vinaròs, que és per culpa d'ells, no meua. Moltes gràcies.